Avui farem un bacallà arrebossat, però és un arrebossat una mica diferent. No sé si coneixeu el bacallà típic de Casa Revuelta de Madrid, doncs seria una cosa així. Avui farem bacallà arrebossat amb salsa tàrtara. Començarem agafant 4 tallets de bacallà, dessalat i ben escorregut. Una mica de farina per passar els lloms de bacallà abans de passar-los per la tempura. Llavors, 50 grams de farina, 25 grams de midó, una cullerada de llevat en pols, mitja cullerada de bicarbonat, 220 ml de cervesa, una cullerada, això al gust, de caiena mòlta, penseu que pica, per tant, cadascú al seu gust, un parell de fulles de menta, dues fulles d'alfàbrega i una mica de sal. Per fregir-ho també necessitarem oli. I per la salsa tàrtara, agafarem unes 4 cullerades de maionesa, un ou dur, una ceba tendra que no sigui gaire gran, una bona cullerada de mostassa i una dotzena de tàperes. Si tinguéssim cogombrats en vinagre, també n'hi podríem posar. Començaré per fer la salsa tàrtara. Poso en un bol l'ou dur picat, les tàperes i la ceba trinxadeta. Tot junt i ara ho posaré en un recipient. En aquest mateix recipient hi afegiré la maionesa. Posaré 4 cullerades. I també hi posaré una culleradeta de mostassa. Després, un cop ho remenem ben remenat, ho provem i podem afegir-hi una mica més de mostassa, si ens agrada més fort, una mica més de maionesa, una mica el gust de cadascú. Seguidament prepararem la massa per arrebossar el bacallà. Començo tirant-hi mitja culleradeta de bicarbonat, una culleradeta de llevat, el midó, els 50 grams de farina, també una mica de caiena, això pica, per tant no n'hi posem molta, les fulles d'alfàbrega i de menta picades petitones, un polsim de sal i ara aquí hi començarem a afegir la cervesa. No li poso tota de moment, sinó que aniré fent i quan vegi que tinc la textura que m'agrada pararé d'afegir-n'hi. Quan tinc la tempura preparada passo el bacallà una mica per farina i el submergeixo amb la tempura. I finalment, amb l'oli ben calent, posarem a fregir el nostre bacallà. Un cop rossos, els he tret de l'oli i els he posat sobre paper de cuina perquè s'absorbís una mica l'oli sobre. I ara ja els poso en una safata i posarem la salsa tàrtara al costat i aquí cadascú podrà anar sucant el seu bacallà amb la salsa tàrtara. Espero que us agradi, molt bon